Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa de Castells Sempre Amunt. Ens hem desplaçat fins a la plaça Vella d'Artés, on se celebra la festa de la Verema del Bages, una de les festes més importants de la comarca, sense cap mena de dubte, la festa més important o una de les més importants que se celebren aquí a la localitat d'Artés, i els picapolls de la Gavarresa, amb aquest nom, que no podien fer una altra cosa que tenir això com a jornada veritablement important per a ells. Per tant, comença aquí el programa Sempre Amunt des de la plaça Vella d'Artés. Benvingudes, benvinguts, arrenquem! Els picapolls que faran Castells de Sis, però han anunciat una actuació important per a ells. Obriran amb un 5 de 6. Els picapolls de la Gavarresa tenen la festa de la Verema com una de les festes més importants. Per ells, la diada és cabdal, és una de les diades de final de temporada i on es preparen amb totes les forces. De fet, han estat preparant durant molt temps un castell de 7 pisos, un castell de 7 pisos que finalment van decidir no executar a la plaça. Tot i així, amb moltes camises picapoll, com veiem a les imatges, els picapolls de la Gavarresa van intentar un castell compost, aquest 5 de 6, que com veiem pujava perfectament bé. De fet, un dels aspectes importants que ha de treballar la colla d'Artés i que sembla que va treballant cada vegada més és la canalla, ja que sobretot a nivell de dossos doncs, tenen alguns dossos que són bastant grans. Aquí veiem com la construcció d'aquest 5 de 6 quedava perfectament consolidada amb aquesta primera passa, i aquí algun petit problema de l'enxaneta per trobar l'espai per poder fer la segona passa i cavalcar la segona aleta, ja que quan hi ha un castell compost, el castell, l'enxaneta, ha de fer fins a dues aletes. Per tant, com veiem, el 5 de 6 sense cap mena de problema i que s'executava a la perfecció, sense tremolir i amb un castell molt consolidat. Doncs el 5 de 6 ha quedat perfecte, la veritat és que ha tingut una molt bona mida, l'han treballat perfectament bé els picapolls de la Gavarresa i aniran a segona ronda amb un dels seus castells estrella, la Torre de 6. I era un moment important, veritablement important per als picapolls de la Gavarresa, perquè aquesta Torre de 6 és en aquests moments un dels seus castells límit. Tot i així, es veu que està una torre molt ben treballada i sobretot fixar-nos també doncs, com allò que dèiem abans de les enxanetes i de la canalla, cada vegada una canalla més petita, una canalla molt decidida que té poc pes i això ajuda molt a que estructures que són inestables, com és el cas de la torre, els picapolls de la Gavarresa ara la puguin treballar amb aquesta tranquil·litat i amb aquesta soltura, a diferència d'uns dossos molt grans. La veritat és que la canalla del pom de dalt és veritablement petita i, com podem veure, els picapolls de la Gavarresa van aconseguir una torre de 6 molt convincent i molt ben quadrada. Doncs la Torre de 6 ha quedat perfecta, com hem pogut veure. Es nota que aquestes setmanes, últimes setmanes, els picapolls de la Gavarresa han estat treballant perfectament bé. I ara serà el torn per al 4 de 6 amb l'agulla, un altre castell compost important per als picapolls de la Gavarresa.
El bon treball en els assajos dels picapolls de la Gavarresa s'estava notant a plaça i estaven actuant amb molta seguretat. Van acabar aquesta jornada de la Festa de la Verema amb aquest castell que estem veient, un 4 de 6 amb el pilar al mig, un 4 de 6 amb l'agulla, que és un d'aquells castells que agraden tant al nombrós públic que hi havia, per cert, a la plaça Vella d'Artés en la jornada de tastos en ritme de la Festa de la Verema. Com veiem, el 4 de 6, l'estructura que va pujar perfecte, un punt ample com ha de ser sempre amb els castells amb el pilar al mig, baixava amb molta tranquil·litat i finalment un pilar perfecte amb una aleta extraordinària per convertir aquest 4 de 6 amb l'agulla en un altre dels moments bons que van tenir els picapolls de la Gavarresa en la seva diada de la Festa de la Verema, que van acabar amb molts bons castells de 6. Doncs l'actuació ha estat extraordinària per als picapolls de la Gavarresa, que han tingut una diada perfecta. De moment, aquí al darrere veurem un intent de pilar de 5 dels picapolls de la Gavarresa per acabar una diada castellera interessant a la plaça Vella d'Artés, just en la Festa de la Verema. La colla convidada a la Festa de la Verema van ser els Marjaners de Guissona i van protagonitzar un dels moments espectaculars de la jornada, com sempre són els castells de 6 aixecats per sota. En aquest cas, com veiem, estava ja col·locat el pom de dalt i a partir d'aquí el castell anirà pujant a pes, com veiem, agafant per la faixa els castellers que van pujant a poc en aquests moments. Es col·locaran altres castellers per sota mentre s'aguanta l'estructura i es fa l'última empenta. El castell encara creix més i és un dels moments espectaculars pel públic davant dels os i davant de la sorpresa, com veieu, de que s'aixequi el castell des de sota, que s'aixequi a pes, encara que quedarà algun impuls perquè acabi de ser el castell totalment complert, i un cop ja estigui complert, com veieu, a baix es tanca la pinya i aleshores l'enxaneta, que ha anat pujant agafada alçada de dosos, acabarà de fer les tres passes i cavalcar a cotxador i per tant aconseguir aquest 3 de 6 aixecat per sota, que va ser un dels moments espectaculars de la diada de la Festa de la Verema i que va sorprendre a molta gent que hi havia a la plaça Vella d'Artés, que no està acostumada a veure castells i que realment quan veuen un castell aixecat per sota provoca els os d'admiració de veure com es construeix un castell des de baix. Com ja hem explicat algunes vegades en aquest programa, els picapolls de la Gavarresa oficialment no tenen aquest nom. Tenen com a nom oficial els castellers de la Gavarresa, en nom de la zona geogràfica on estan. De tota manera, els picapolls sempre es volen dir picapolls. Picapoll és un raïm molt habitual de la comarca del Bages i que genera un vi veritablement boníssim. De tota manera, és un nom registrat i, per tant, oficialment no el poden utilitzar per a la colla castellera. Tot i així, ells es fan dir picapolls i quan estan molt contents sempre ho recorden. Diguin el que diguin, ells són picapolls. Va, tira, tira! Vinga, va! 3, 2, 1... Diguin el que diguin, ja són picapolls! Diguin el que diguin, ja són picapolls! No!
Estic amb el Jordi Jorba. El Jordi Jorba és un casteller dels Picapolls, de la Gavarresa, que, bé, abans de començar l'entrevista, m'ha comentat, és que jo d'això dels castells no hi entenc gaire, i jo l'he anat a buscar perquè sempre, quan el veig actuar, penso, quin terç més bo. Jordi, com estàs? Bé, molt bé, home, encantat d'estar aquí. Bé, tu dius que dels castells no hi entens gaire. Quantes colles voldrien tenir un terç com tu? No sé, jo... És una falaca, això, perquè intentem tirar els castells endavant tant com podem i ser-hi sempre que podem, però bàsicament vaig a disfrutar. Veig que surt el castell, perfecte, que costa una mica més, doncs treballem-ho, endavant. Què és el que t'aporta fer castells a tu a nivell personal? És un sentiment de grup amb la colla. És un treball d'equip que jo ja havia vist fa molts anys els tirallongues quan jo era jovenet, i hòstia, sempre els veien allà pensant, hòstia, això és un treball d'equip tan maco, una hora o altra hi vull ser, però mai no havia tingut l'oportunitat dels tirallongues, i aquí Artés, amb la meva filla que s'hi va voler ficar, jo darrere i gas. Perquè a més a més ets una persona molt implicada, no?, amb la localitat d'Artés, amb el seu teixit cultural. Sí, de fet també és un punt afegit al gaudi aquest d'una entitat, de viure-la des de dintre i de disfrutar-la, pues m'ha aportat molt, perquè sí que havia estat en moltes entitats abans, però una mica des de la junta, des de treballar, tirar endavant les coses, i aquí a Picapolls vinc a disfrutar, ja ho saben que això va així. El dia a dia casteller per tu és Picapolls, o l'activitat castellera global també la segueixes? No en tinc ni idea. Sé que hi ha dues colles que són molt bones, els xiquets de Valls, la jove i la vella. I he de dir que si he de ser d'algú, seré de la vella, perquè tinc el Raül a la feina, que és el meu company i és un crac. I és un terç de puta mare, i jo, bueno, ho miro... Bueno, no, un terç no, eh? I és que no hi entenc. Els que estan per sobre de les manilles, no, és una bèstia, parla. I són els meus referents, però no em miro mai res, ni sé quins castells faran, ni quins han fet, ni què deixen de fer, però bueno, ho disfruto i quan ho veig m'agrada, però no soc fanàtic, no, gens. En tot cas, molts castellers com tu. Gràcies, Jordi, per atendre els micròfons del Sempre Amunt. Home, si algun dia te'l mereixis, tampoc estaria malament. Ho intentarem ara, com a mínim avui. Gràcies, Jordi. Va. Acabada la diada de la plaça Vella d'Artés, aquesta on els Picapolls en són els protagonistes, aquesta de la festa de la Verema del Bages, el proper cap de setmana tornarem amb més castells i ho farem des d'una altra festa important que també se celebra a la comarca del Bages. Parlem de la Fira Mediterrània de Manresa. Allà, tirallongues i segals, colles de la Catalunya interior, tindran la seva actuació conjuntament amb els Minyons de Terrassa, i nosaltres en el proper programa en parlarem d'aquesta Fira Mediterrània de Manresa. Serà fins aleshores. Adéu-siau, petons, abraçades, i a les penes, punyalades.